Hola, nosaltres som la companyia Xeixa, som la Maria Antònia. Jo som en Pepote. I estem a la residència d'Eima, és la segona setmana que estem aquí, i el que estem fent és un nou treball d'investigació. El que volem fer és mesclar el teatre físic, la dansa i l'acrobàcia per una futura creació, que ara estem provant coses que ens basam en el concepte sobretot de llibertat i espontaneïtat. Centrant escenes que, com els nostres moviments poden arribar a fer coses que no ens esperàvem. I això. I en aquesta residència tenim la gran sort de comptar amb el suport d'en Jordi Vidal, un artista català visquent a Brussel·les que ens està ajudant molt a redividir el nostre camí i a donar-nos tips i eines com per poder trobar-nos a nosaltres tant com a duet com a artistes. Sí, i també això el que ens està agradant d'aquesta setmana és que ens hem donat compte millor que sempre teníem uns patrons i estem intentant rompre un poc amb això perquè puguin sortir i altres coses. I us convidem dissabte a la mostra que farem a les 11 del matí, aquí, a Casa Monges.